Precisament, les diputacions de Barcelona i Girona i la Generalitat també han treballat sobre la cartografia del Montseny. La setmana passada van presentar un mapa interactiu del massís que es distribueix en format DVD, molt útil també pels excursionistes. L'eina neix coincidint amb la celebració dels 30 anys de la declaració del Montseny com a reserva de la biosfera per part de la UNESCO. A més, aprofitant la incorporació de 2.000 hectàrees de superfície al parc, s'ha editat un DVD per posar la informació a l'abast de tothom. Aquesta és una magnífica guia de què és el parc del Montseny. Una guia que no és turística, però sí que ens permet un anàlisi exhaustiu, específic, de totes les característiques del Montseny, des de la flora, la fauna, l'orografia, tots els elements que ens permeten fer una dissecció d'aquest element tan emblemàtic per la nostra comarca, que veiem permanentment en els nostres desplaçaments pel Vallès Oriental. No? Els usuaris hi poden fer una cerca especialitzada de continguts concrets, com ara localitzar-hi fonts o boscos en funció del tipus de vegetació. El govern català insisteix en la necessitat de preservar la zona del Montseny. El Montseny, per conèixer què hi passa, s'hi ha d'entrar i s'hi ha d'anar. I anar-hi vol dir descobrir allò que és objecte específic d'aquest pla especial. Aquests 18 municipis o no sé quants, no? 18 municipis. La gent que viu en aquests municipis. La gent que viu en el conjunt de l'entorn del parc, en hàbitats o concentrats o dispersos, i que ha decidit que hi viu, que hi vol viure, i que, a ser possible, en pugui viure. El DVD conté la cartografia detallada de tota la zona, a més de la legislació aprovada, que regula també aspectes dels 13 municipis de Barcelona i els 5 de Girona que hi ha dins de les fronteres de l'espai natural. Aproximadament 40.000 habitants hi viuen. Amb aquesta eina es posa punt i final a l'elaboració del pla, que va començar el 2002.